Francesc vens o no vens és el títol de la 58a Innocentada. La idea de l'argument sorgeix de la petició per carta de l'alcalde de Manresa convidant el nou papa a visitar la ciutat i el seu passat ignasià. D'aquesta manera es vol aconseguir que el papa Francesc visiti Manresa abans que Madrid i Loyola. Doncs mira, la Innocentada d'aquest any neix de la idea que ha tingut l'Ajuntament de Manresa, i això és real, d'escriure una carta al papa perquè vingui amb el tema de Sant Ignasi 2022, en aquests anys una mica per preparar el gran projecte que s'espera pels 500 anys d'ençà que Sant Ignasi va ser Manresa, doncs parodiem tot el que Manresa és capaç de fer perquè el papa vingui. Sabem que és difícil, com fa 3 anys vam demanar una candidatura per uns Jocs Olímpics d'hivern, com va fer Barcelona. Manresa també va voler tenir la seva candidatura als Jocs Olímpics d'hivern, al final no va acabar d'anar bé la cosa, però amb el tema papa ho veig una mica més factible. Factible dintre de la ficció, evidentment, però bé, amb tot plegat, els jesuïtes i Sant Ignasi, la cosa sembla que és una miqueta més... té una miqueta més de contacte, de versemblança. Vull dir, no és verídic, perquè evidentment és molt difícil que el papa vingui, però sí que és més versemblant. I aquest any potser encara està més acoplat el tema del que és la part musical i la dansa. Podríem dir que és un mig musical, és mig musical l'obra, i no és ni molt menys densa, no és pesada, la música i la dansa amoroseixen molt la trama, i durarà per la gent que vulgui fer plans unes 2 hores aproximadament. Hem començat tard, hi ha hagut coses s'han hagut de retocar una mica i hem anat més tard en general que respecte a l'any passat, i això vol dir que anem una mica més coixos a nivell de temps, però l'estructura més o menys d'assajos és més o menys igual i més apretats. Nosaltres tenim el problema de sempre, que és que no disposem del conservatori i, per tant, de la escenografia i de tot el muntatge fins pocs dies abans de l'estrena. I, clar, tot l'ensamblatge es fa en els últims dies i és laboriós i costós. Aquesta m'ha costat una miqueta més perquè, clar, hi ha un tema que és el religiós que has d'anar molt en compte amb el que dius. A la nostra generació, doncs, hi ha coses que no ens fan tanta por de dir, però a la que ho mira o a la que ho escolta algú altre de més edat, potser es pot sentir ofès. Aleshores, tu escrius una cosa que surt molt fàcil i a tu et fa gràcia, però has de tenir en compte de no faltar el respecte a ningú i respectar tot el que envolta la religió i, per tant, casar una miqueta el que és còmic, però sense que sigui xabacà ni passar-te de la ratlla. Però jo crec que hem trobat l'equilibri. De fet, el que jo sempre m'he plantejat quan escric una obra és, ja que tractem de Manresa i que surti gent d'aquí, però sense arribar al punt d'enfotre-te'n gratuïtament. Tots els personatges, ja sé que és una frase feta, però és ben certa, tots els personatges són importants. Moltes vegades tots hem vist espectacles on ens recordem d'aquell que va sortir només potser a dir un minut una cosa i ens en recordem perquè ho va fer molt bé. Però n'hi ha diversos, evidentment hi ha el papa, hi ha Sant Ignasi, hi ha Sor Lucía, però llavors hi ha monges, hi ha cardenals, hi ha empresaris, vull dir, hi ha molta gent, però evidentment, clar, quan dius Francesc vens o no vens, òbviament el papa és un element i la Sor Lucía és un altre, però hi ha diversos personatges que es distribueixen l'obra. El Sant Pare, que evidentment l'actual papa Francesc, i és un personatge, evidentment, un característic, com amb la meva figura no puc fer de galant ni puc fer de prèvia ni per l'edat, evidentment, i sí, jo crec que és un personatge, és molt agraït, perquè aquests tipus de papers, com que els coneix tothom, doncs, també hem passat hores vigilant-ho per internet i tal, i són papers, això, que repeteixo, agraïts, i són, menys per mi, doncs és una cosa fàcil de fer, no és complicat, ni pel text que diu, ni per la manera que diu, perquè, vull dir, l'argentí, doncs, sí, no és els més complicats. He fet alguna vegades, fa 4 anys que vaig fer de Franco, i aquest sí que tenia més complicat, perquè aquella veu d'aquell home era molt diferent de l'arc, aquest no és normal. Bé, sí, és un paper, repeteixo, molt agraït. La Innocentada és una organització que treballem des de l'endemà que s'acaba l'última Innocentada, comencem a treballar
doncs ja sabem, des de fa anys que fem un concurs de guió, ja sabem l'obra del proper any i ja comencem a treballar. Comencem a treballar des de buscant el director que vulgui seguir fent La Innocentada, buscant-ne un de nou, fins a, quan el trobem, doncs, a dir-li quines són les pautes d'aquell any. Llavors el director es dedica doncs, a buscar els actors, actrius i quin és a nivell general el que necessita. I a partir d'aquí la feina de la comissió organitzadora és donar-li tot el que necessita el director. Espero que els hi faci molta gràcia, de fet és l'únic motiu pel que escric. No pretenc ensenyar, alliçonar, no pretenc res, simplement que vinguin allà, seguin i passin una bona estona. És una espècie de Polònia a la manresana. Però tampoc abuso de personatges d'aquí, és a dir, hi ha un alcalde en algun moment determinat, surt Sor Lucía, aquesta sí que és Sor Lucía, aquí sí que no hi ha tutia, però bé, sempre intentant això, que el manresà s'hi vegi, però que no se senti malament, sinó que s'hi reconegui, però que rigui molt. Hem anat seguint una miqueta la filosofia de l'Agustí Soler Mas, que és el qui va iniciar, i de fet és el pare i l'ànima de la Innocentada en si, on ell pretenia que fos un espectacle, un acte social, no excloent, sinó incloent. Per tant, la gent que hi vol participar s'intenta al màxim possible que poder-li encabir. A La Innocentada normalment hi participen més d'un centenar d'actors, estem parlant al voltant de 120, més la gent que balla i la gent que dansa i la gent que està al darrere, maquilladors i tal, potser ens anem a més de 150 persones. Realment és així de les manifestacions teatrals potser la més gran que es fa a Manresa. Podríem dir que és com la nostra passió. Hi ha la passió d'Esparreguera, d'Olesa, etc. Aquí no tenim passió, però tenim La Innocentada. L'any passat i aquest també hi hem introduït alguna cançó cantada. No es pot dir que és un musical, perquè un musical estrictament és una colla d'actors que canten, ballen, parlen. Aquí per això sempre diuen és l'Innocentada, no? Perquè vull dir, encabir-ho en un musical o una obra de teatre o tal, un espectacle que és l'Innocentada i cadascú hi posa les seves petites variacions, però sí, intervé la música, intervé el cant, intervé el text, sí. Llavors, cada any el que intentem és que sigui millor que l'any anterior, millorant certs aspectes. Ens hem donat compte que un aspecte important, per exemple, l'any passat va ser un enorme esforç en fer una escenografia molt gran, a diferència d'altres anys que havíem fet servir molt vídeo, doncs l'any passat ja no es va fer servir tant el vídeo, pràcticament gens, amb una escenografia impressionant, que requeria molta gent que la mogués i que la fes posar en escena. I després, també l'any passat, després de molt temps, es va fer música en directe amb cants en directe. Els actors i les actrius cantaven alguna de les peces. I aquest any també, escoltant la gent que ha vingut a veure La Innocentada, que ens deia que hi havia alguns punts del conservatori, perquè el conservatori té des de fa bastants anys que van canviar les butaques, etc., pel que es veu, té una sonoritat en algun lloc que és bastant feble. Llavors, el que intentarem aquest any és que la sonoritat millorar-la moltíssim i intentar que l'obra se senti des de tots els punts del conservatori, que se senti perfecta. Tothom vol que vagi en el seu lloc, no? A més, amb motiu dels 500 anys d'aniversari de Sant Ignasi, a Manresa, la cova i tal, no? Madrid ha de ser el que passa davant de tot sempre. I després els de l'Oiola, ja si Sant Ignasi de l'Oiola, doncs de l'Oiola també van acabar allà. Esclar, el pobre home, al final, com que tots el truquen, ja s'atabala, ja no sap on ha d'anar ni què ha de fer. I, bueno, això, esclar, és una de les parts de la Innocentada, de la còmica, I, bueno, això és el que de moment hem fent. Esclar, vull dir, llavors veus tots els intríngulis i totes les coses, bueno, desgraciadament de com és la societat, que veus les hipocresies i veus tot el que hi ha. Però, bueno, una cosa, doncs, ens agraeix és que el públic ens ve a veure, riuen, i això, després et troben pel carrer, oita, i sí, tal i qual.
Doncs el que vol dir, doncs, també passes pel carrer i més fas dir adéu, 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 adéu. També, però bueno, el cas és que, i més amb el que m'agrada a mi, doncs, que conèixer gent, perquè quan més gent conec, més feliç i content estic. A part de que, vull dir, sempre he dit el mateix, que xafar un escenari, per mi, és el millor que hi pot haver en el món, per mi. Que i la dansa moroseixen molt la trama i durarà per la gent que vulgui fer plans unes 2 hores aproximadament. Hem començat tard, hi ha hagut coses s'han hagut de retocar una mica i hem anat més tard en general que respecte a l'any passat i això vol dir que anem una mica més coixos a nivell de temps, però bueno, l'estructura més o menys d'assajos és més o menys igual i Francesc Vens o no vens és el títol de la 58a Innocentada. La idea de l'argument sorgeix de la petició per carta de l'alcalde de Manresa convidant el nou papa a visitar la ciutat i el seu passat ignasià. D'aquesta manera es vol aconseguir que el papa Francesc visiti Manresa abans que Madrid i Loyola. Doncs mira, la Innocentada d'aquest any neix de la idea que ha tingut l'Ajuntament de Manresa, i això és real, d'escriure una carta al papa perquè vingui amb el tema de Sant Ignasi 2022, no? En aquests anys, una mica per preparar el gran projecte que s'espera pels 500 anys d'ençà que Sant Ignasi va ser Manresa, doncs parodiem tot el que Manresa és capaç de fer perquè el papa vingui. Sabem que és difícil, com fa 3 anys vam demanar una candidatura per uns Jocs Olímpics d'hivern, com va fer Barcelona. Manresa també va voler tenir la seva candidatura als Jocs Olímpics d'hivern, al final no va acabar d'anar bé la cosa, però amb el tema papa ho veig una mica més factible, factible dintre de la ficció, evidentment, però bé, amb tot plegat, els jesuïtes i Sant Ignasi, la cosa sembla que és una miqueta més... té una miqueta més de contacte, de versemblança, Vull dir, no és verídic, perquè evidentment és molt difícil que el papa vingui, però sí que és més versemblant. I aquest any potser encara està més acoplat el tema del que és la part musical i la dansa. Podríem dir que és un mig musical, és mig musical l'obra, i no és ni molt menys densa, no és pesada, la música